tal, catalonistes? Com va això? Betis 3, Barça 5. Victòria contundent del Barça de Flick a un dels seus estadis talismans com és la Cartuja, on l'equip blaugrana aconsegueix conservar el lideratge amb mà de ferro i confirmar la bona dinàmica dels darrers partits. Let's go! Doncs sí, amics catalonistes, una hora abans del partit, com sol ser habitual, se'ns ha filtrat no, perquè ho ha publicat el Barça directament, com ja et dic, com sol ser habitual, l'11 amb el que avui jugaríem aquest partit d'aquesta 15a jornada de la Lliga EA Sports. It's the game. Aquesta l'havia de fer, ho sento. Doncs bé, com us deia, anem a veure les alineacions, que ha sigut sorprenent per part del Barça perquè sortíem amb un 11 més o menys habitual en defensa, amb Joan Garcia a la porteria, de centrals Covarsí i Gerard Martín, que està funcionant bastant bé darrerament, al lateral dret Koundé, al lateral esquerre Balde, que ha tingut alguna dificultat al principi, després una patacada amb Antoni, si no recordo malament, però s'ha recuperat. I aquí, en certa manera, venia la sorpresa al mig camp, perquè tenim Eric Garcia per una banda i Pedri, fins aquí més o menys tot bé, però clar, introduïem a Rooney Bardghji com a extrem dret. Clar, si posem a Rooney Bardghji com a extrem dret, catalonistes, on va Lamine Yamal? Doncs Lamine Yamal aquí ens l'han col·locat en aquesta aplicació que normalment és on no consulto les alineacions i els resultats com a extrem dret, però no, ha jugat com a 10, com a mitja punta i ha funcionat a les mil meravelles, com ara comentarem. Rashford com a extrem esquerre i Ferran en punta. Per la seva banda, l'equip blanc i verd sevillà, entrenat per Manuel Pellegrini, sortia al camp amb Álvaro Vallés a la porteria, Sergi Gómez, Nathan Bartra i Ruibal a la defensa, Rocco i Altimira a la línia de mitjos i al davant Fornals, Abde i Antoni als extrems i el Cucho Hernández com a home en punta. I aquí veiem una mica la cronologia del partit. Al minut 6, bastant matiner el gol d'Antoni, s'avançava al Betis, una jugada molt mal defensada per part del Barça, on Koundé ha pajarejat una mica en un inici i després també ha trencat el fora de joc i en certa manera a plaer el davanter brasiler que ha caigut de peu des d'aquesta Sevilla en aquest Betis, provinent del Manchester United, doncs ha marcat el 1-0, però 5 minuts després el tauró Ferran Torres, reivindicant-se de nou, ha fet l'empat i res, ni 30 segons després, a minut 13, ha fet el 1-2, confirmant aquest inici de remuntada. Seguidament, un dels jugadors que estava mostrant la seva millor cara, després sobretot del que s'havia parlat aquesta setmana, titulars a Mundo Deportivo deien, per exemple, que hi havia hagut una aturada en certa manera en el progrés de Rooney Bardghji, que no es confiava en ell, que Flick no ho veia clar, que inclús havia demanat un extrem de garanties per substituir el bo de Lamine Yamal. Doncs avui, si algú dubtava de Rooney Bardghji, el bo del suec, del talent suec, ha esvaït tots aquests dubtes, perquè a més de com ara veurem assistència, ha marcat l'1-3, un autèntic golaç, a més amb la seva cama dolenta, amb la cama dreta, i més enllà d'això ha signat un partit molt i molt bo. Estem parlant del minut 31, al minut 31 ja anàvem 1-3, el Barça ja confirmava aquesta remuntada, i ni 10 minuts després, novament, Ferran Torres marcava el seu hat-trick i signava l'1-4 pels de Hansi Flick. I a la segona part, després d'un penal claríssim com és per Marc Bartra, un penal molt protestat, però sincerament, si es llegissin el reglament, cosa que com a professionals d'elit d'aquest esport haurien de saber, per molt que et reboti el teu propi cos, segueix sent penal. Per tant, penal ben assenyalat pel col·legiat Fernández Maeso i transformat amb una parsimònia i una tranquil·litat inusitada amb un xaval de 18 anys, Lamine Yamal, com dic, que feia l'1-5 i en aquest punt, al minut 60, sí que és veritat que encara queda mitja hora de partit, però el Betis, com aquell qui diu, ja havia abaixat els braços. En aquest punt, quàdruple canvi per part de Hansi Flick, cames fresques i descans per jugadors importants. Al 63 el primer doble canvi, Bernal per Pedri, un Bernal que ha fet un partit excepcional. Sí que és veritat que ja no estava tan pressionat, ha pogut jugar, no diria plaer, però sí que amb certa llibertat i amb certa comoditat. Frenkie de Jong per Gerard Martín, Fermín López per Rooney Bardghji, un Fermín López que l'hem vist un punt precipitat en algunes accions, però que també és veritat que després de recuperar-se de la lesió s'entén que vulgui demostrar que és una peça fonamental per a aquest equip, que de fet l'és. Però a nivell de decisions segurament no ha sigut el millor partit de Fermín d'aquesta temporada. I al 80 ha entrat Jofre Torrents per Eric Garcia, un Eric Garcia que ha celebrat la seva renovació fins al 2031 amb un, novament i per sorpresa de ningú, autèntic partidàs.
a dia d'avui, i si m'ho pregunteu a mi, catalonistes, és titular indiscutible inclús per davant del neerlandès Frenkie de Jong. En aquest punt, i a falta de 10 minuts, l'equip no és que s'hagi dormit com a tal, però sí que ha baixat el ritme, ha aixecat una mica el peu de l'accelerador, i això ha donat lloc que després d'una gran acció d'Abde, Diego Llorente firmés el 2-5. Què passa? Que ja al minut 90, Koundé, en una acció totalment absurda i innecessària, com és un penal catedralici sobre el propi Abde, que Juan Hernández s'ha encarregat de transformar per establir el 3-5 definitiu. Què passa? Que encara quedaven 6 minuts i és allò que dius, hòstia, si aquesta gent s'hi posen una mica més i et foten al quart, ojo, cuidao. Però no. Fins a cert punt el Barça s'ha pogut mantenir la roba ben endreçada i l'enfrontament, aquest important enfrontament, ha acabat amb aquest 3-5, amb aquesta maneta a la cartuja, que com dic manté el lideratge de forma contundent i amb mà de ferro d'un Barça de Hansi Flick que torna a trobar-se a si mateix. Una victòria a Sevilla, sempre important, que en aquests moments col·loca l'equip blaugrana a 4 punts del Real Madrid. Això sí, els blancs amb un partit menys. Partit que disputaran demà al Bernabéu davant d'un Celta que esperem ens faci el favor i ni que sigui arrenqui un empat. I també expectants en aquest moment el duel entre els dos atlètics de la Lliga Espanyola, Atlètic Club i Atlético de Madrid, que s'està disputant en aquests moments, com dic, a Sant Mamés, de moment amb empat, i a l'espera de veure si també li podem treure una mica de terreny a l'equip del Cholo Simeone, que abans de caure també a l'Spotify Camp Nou, venia demostrant ser un dels equips més en formes del campionat local i a nivell europeu. I sempre és important, no ens enganyem, treure distància de ni que sigui el tercer en discòrdia, com és, com dic, a l'equip del Cholo Simeone. La veritat que salonistes, que aquest partit de la Cartuja, al meu parer era molt important, per això, per, diguéssim, afiançar aquest lideratge, davant d'un equip de Pellegrini que venia amb molt bona dinàmica, després de guanyar a domicili el derbi local contra el Sevilla, un Sevilla que en el seu dia ens va golejar, per cert, i també era moment de confirmar bones sensacions després d'aquest Barça-Atlético, sobretot després de caure a Londres i remuntar el vol una mica amb l'Alavés. A més, avui tampoc podíem comptar amb Rafinha, que és, diguéssim, el que es va associar sobretot a aquest canvi de mentalitat, de dinamisme en el joc i de positivisme. Avui el capità brasiler no ha jugat ni un minut i l'equip ha estat de 10. En joc coral, en dinàmica, en competitivitat i en actitud. Hansi Flick ja ho ha dit a la roda de premsa postpartit. Estava molt satisfet amb el rendiment dels seus jugadors, tant dels que solen ser titulars habitualment com dels que no solen jugar tant, com el bo de Rooney i Bardaggi, que definitivament podem dir que ha aprofitat, i de quina manera, l'oportunitat que avui li ha donat el seu tècnic alemany. I menció especial des d'aquest canal als grandiosos minuts de qualitat, encert i rendiment de Marc Bernal, que tant de bo mantingui certa continuïtat, perquè el talent i la qualitat no li falten, i podem tenir mig centre de qualitat per molts i molts anys. Així que res, com sempre, aquests salonistes, si us ha agradat aquest vídeo i si heu vist el partit, deixeu en comentaris quines sensacions teniu d'aquest Barça de Hansi Flick. Si penseu com jo que està recuperant aquesta dinàmica, aquestes sensacions bastant similars a les de l'any passat, de que per molt que rebem gols amb certa facilitat, generem tant que normalment acabem guanyant, i sobretot què espereu de cara al dimarts, en aquest partit, enfrontament importantíssim amb l'Eintracht de Frankfurt a l'Spotify Camp Nou, partit que s'ha de guanyar sí o sí, per molts motius, i partit del qual avanço que farem la prèvia en el primer directe del canal, que serà aquest proper dilluns dia 9, ja us avançaré a xarxes més detalls de l'hora concreta, on parlarem una mica de la jornada que s'està disputant, esperem que amb la derrota del Real Madrid, i també, com deia, farem una mica de prèvia de Champions. Així que aquests salonistes, allà us espero. Deixeu un bon like i subscriviu-vos, que sabeu que ajuda moltíssim, i com sempre, visca el Barça en català.